displaer de ma vida. A la vostra majestat diré tot lo que he somiat. Com jo dormia en una cambra de parament en companyia de quatre donzelles i que Estefania venia amb un estandal encès per no portar molta llum i venia al nostre llit i mirava si dormíem. I veu-nos totes dormir. Jo estava alienada, que no sé si dormia o vetlava. I viu en somni com Estefania obrí la porta de la cambra molt suaument perquè no fes remor. I trobà Monsenyor Tirant i lo conestable que ja estaven esperant. I venien en gipons, amb mantos i espases, i calçaven peucs de llana perquè no fessin remor al passejar. I a l'entrar que ells feren, ella apagà la llum i posàs la primera, lo conestable a la sua mà. Aprés venia lo virtuós, i ella semblava en aquell cas mosso de cego. E posals dins la vostra cambra. E vostra altesa estava ben perfumada i algaliada, e no mal avillada, vestida i no despullada. Tirant vos tenia en los seus braços e portàveus per la cambra besant molt sovint e vostra altesa que deia: «Deixa'm, Tirant, deixa'm». I ell vos posava sobre lo llit de repòs. Dix la princesa: «Has més somiat?» «Sí, Santa Maria», dix plaer de ma vida. «Jo us acabaré tot de recitar. Vos, senyora, preníeu unes hores i dèieu: Tirant, jo t'he deixat venir ací per dar-te un poc de repòs, per la gran amor que té». I Tirant dubtava de fer lo que la vostra altesa li deia, i vos dèieu: «Si tu ames a mi, per res no deus estar d'assegurar-me dels dubtes esdevenidors, i aquest càrrec que jo he pres de tu no és convenient a donzella de tan gran autoritat com jo sóc. No em denegues lo que et deman, car la mia castedat, en la qual jo he viscut, quítia de tot crim, és lloadora. Mas per precs d'Estefania has obtusa aquesta amorosa gràcia, deixant-me cremada per digna d'amor. Perquè et prec, te vulles contentar de la gràcia que has aconseguida en gran càrrec e culpa d'Estefania. Per l'extrema i desaforada congoixa, deia Tirant, que veig passar a la majestat vostra, que preneu armes contra vos que us ofenen, en sereu condemnada per tots aquells que l'amor senten. Però, amb tot, no vull que desconfieu que jo fallís amb veritat, i amb gran confiança creia que vos acordaríeu amb un voler, no en tement los esdevenidors perills. Puig a vostra altesa no plau o em voleu fatigar, jo sóc content de fer tot lo que a la majestat vostra serà plaent. Calla, Tirant, deia l'altesa vostra, i no congoixes de res, car la mia noblea jau sots la tua mort. I li fèieu fer sagrament que, sens voler vostre, no us enojaria de res. I posat el cas que ho volguessis cometre, no seria poc lo dan e congoixa que tu em daries. I seria tanta que en tots los dies de meva vida de tu me lamentaria, car com la virginitat és perduda, no és reparable. I totes aquestes coses assomiades que vos a ell i ell a vos dèieu. Aprés, en visió, viu com ell vos besava molt sovint i desfeu-vos la clotxeta dels pits i que us besava a gran pressa les mamelles. I com vos hagué ben besada, volíeu posar la mà davall la falda per cercar-vos les puces. I vos, senyora, no ho volíeu consentir, car dubte em fa que si ho haguéssiu consentit, que lo sagrament no perillàs. I vostra altesa li deia: «Temps vendrà que lo que tant desitges estarà en llibertat tua, i la mia virginitat conservada serà per a tu».